continuació, mostrarem al món quina és la nostra voluntat. Per això us demanem que respongueu, aixecant les cartolines verdes, les 5 preguntes que a continuació us farem. Primera pregunta. Volem exercir el dret a l'autodeterminació? Volem la independència del nostre país? Volem una bandera catalana a l'ONU? S'ha entès? Volem una bandera catalana a l'ONU? Volem que els nostres representants polítics es comprometin a iniciar el procés de secessió? Finalment, ens comprometem a treballar plegats per construir un estat lliure, independent i pròsper. Atenció a aquestes paraules. Des de Nova York, aquí en teniu un mes. Molt bé, doncs el poble català s'ha expressat. El món n'ha estat testimoni i ara la classe política catalana ha d'actuar en conseqüència.